com no podia ser d'altra manera, Esquerra Republicana, amb tots els seus membres de la Junta i no de la Junta, han col·laborat total i plenament amb l'ANC. A part d'això, Esquerra Republicana de Cardeu té els seus actes previstos, amb el diada de l'11, a aquest moment, a les 11 farem l'ofrena floral, com cada any que hem fet des de molts anys endarrere. I seguirem aquesta tradició com sempre. Independentment dels altres partits, si fan Parlament o no fan Parlament, nosaltres seguim la nostra línia i els nostres arguments, i el nostre full de ruta, que és fer el Parlament sempre de cada any. I després, tot seguit d'aquí, farem el nostre Parlament de dia de 11 de setembre, com repeteixo, com cada any. Si veiem pel canvi, és un partit d'aquí de Cardedeu, que en principi treballem pel poble i, no, i dins del partit pot haver-hi gent que és independentista o no, gent de dretes o gent d'esquerres. Aquest regidor que us parla sí que és independentista i gent pel canvi també doncs, dona llibertat de vot en moltes coses que tenen que veure doncs, en temes de país. Avui és un dia, penso, molt important. Espanya ens porta molts anys ja doncs, ofegant, i penso que si bé feia uns anys podia dir que no volia Catalunya, una Catalunya lliure, una Catalunya independent, penso que cada vegada la tenim més a prop i penso que la veurem. Jo espero que aquesta tarda doncs, a Barcelona siguem molta gent i que d'una vegada per totes doncs, es vegin que, doncs, bueno, que som un estat i que som un país doncs, que podem tirar endavant i el que no podem permetre és aquest ofec que ens porta des de fa molt temps tant el Partit Popular i abans el Partit Socialista. Bé, doncs aquest 11 de setembre 2012 té un significat encara més potent que altres anys, que veníem aquí simplement a fer l'acte institucional més o menys formal aquest any. A banda de l'acte institucional tenim el repte de la gran manifestació que està plantejada aquesta tarda, en la qual doncs, suposem que centenars de milers de persones, centenars de milers de catalans refrendaran l'obertura d'un nou camí que fins ara tan sols estava plantejat a nivell molt, molt teòric, però que cada vegada té més recolzament, que és la via del dret a decidir, de poder buscar un estat propi dins el marc europeu. I això ens omple de joia, ens omple d'alegria, esperem que la manifestació d'aquesta tarda sigui un èxit. Hem aconseguit 11 autocars, que tot just s'han omplert l'11 autocar avui dimarts, 11 de setembre, i esperem que sigui un gran èxit d'aquesta tarda la mobilització per Cardedeu i per Catalunya. Hi ha hagut una convocatòria extraordinària enguany l'11 de setembre a Barcelona. També s'ha notat a Cardedeu, no?, que dèiem estem ja amb l'11è bus per baixar-hi. A part, òbviament, a Cardedeu sempre un dia festiu té trens cada hora, per tant, vull dir, realment hi ha molta gent de Cardedeu, gent de tot arreu, però també podem dir que a nivell local hi ha una bona convocatòria, gràcies a la gent de l'ANC, sobretot. I bé, doncs ahir també va ser un èxit amb la marxa de torxes, estem molt contents també, portem molts anys fent marxa de torxes, 7 anys ja, però ahir va ser un dia doncs, espectacular en assistència de gent i realment hem d'estar molt orgullosos i veure que el nostre país avança amb pensament independentista que no ha de fer por a ningú ni molt menys i que cada vegada és la cosa més normal del món. Llavors, bé, hem vingut ara aquí a l'acte institucional, però marxem corrents nosaltres cap a Barcelona també, perquè hi tenim paradetes i coses. Anem més d'hora que ningú, no agafem ni bus, però bé, la història és molt satisfets, Cardedeu respon bé, respon com el país i cada vegada avancem per ser un poble més lliure i aconseguir doncs, la independència i també la justícia social que ens convé al nostre país. Des de fa molt de temps estem immersos en una crisi econòmica molt important i per tant aquest any, a més de reivindicar el nostre fet nacional, també hem de reivindicar doncs, tornar una altra vegada a aconseguir aquestes millores que amb l'excusa de la crisi hem anat perdent. És a dir, amb la crisi no només estem, des del govern de l'Estat s'està recentralitzant aquest Estat, sinó que també s'estan perdent molts drets socials dels treballadors i treballadores de l'Estat i evidentment de Catalunya, que durant molts i molts anys s'havien aconseguit a poc. I l'excusa de la crisi no val per anar enrere, hem de continuar tirant endavant. Què representa com a partit? Bàsicament m'agrada molt més parlar del que representa com a Catalunya. És un dia per pensar en el que hem de fer, per recordar el que van fer el 1714 els nostres predecessors. Plorar per la pèrdua que teníem, però aixecar-se i lluitar.
Tant va ser així que al cap dels anys aquí a Catalunya hi va haver el que es diu una petita revolució industrial, igual que a Anglaterra. Doncs aquí a Cardedeu hem de fer el mateix. Tenim moltes coses, moltes pèrdues, tenim gent a l'atur, drets que perdem, pèrdues econòmiques, però ens hem d'aixecar i hem de lluitar. El dolor de la pèrdua s'ha de transformar en una força per la lluita pel demà. Només així sortirem endavant, amb diàleg i amb respecte per tothom.